Esquerra Republicana es compromet a tirar endavant la vegueria de les Terres de l'Ebre la pròxima legislatura si presideixen la Generalitat. L'exconseller Ernest Maragall ha deixat clar que l'Ebre mereix el reconeixement i que Esquerra impulsarà els canvis legals per desplegar-la. Jo crec que si Esquerra Republicana lidera amb claredat aquest govern, té la presidència de la Generalitat, que és determinant en aquest sentit, aquest debat serà no només possible, sinó en definitiu. No? Estem en condicions de promoure, d'aprovar i de posar en peu la vegueria de les Terres de l'Ebre en aquesta legislatura. Els republicans han fet gala de les incorporacions que han rebut els últims anys del Partit Socialista, com l'exconseller Maragall o l'exdiputat Carles Castillo. Aquest últim, número 4 per Tarragona, ha carregat contra el que ha anomenat partits d'esquerra light. Una esquerra light que permet l'existència de la llei Mordassa encara avui dia, que permet una reforma laboral del PP que es mantingui en vigor, que fa amnisties fiscals, que no controla ni fa res contra la corrupció sistemàtica de la monarquia.